darrere per Rakitski, una altra vegada per Sudakov, el Barça perseguint la pilota, Sudakov, canvi d'orientació del joc, si hi arriba Gosholeshvili és perill, hi ha arribat la centrada, la rematada i el gol. És una jugada meravellosa del Shakhtar Donetsk, que acaba amb una rematada de cap de Sikar, bombadeta, lluny de l'abast de Ter Stegen, però és una jugada de possessió del Shakhtar que toca i toca i toca, rondo, ballant amb la defensa del Barça, movent la pilota des de la línia defensiva. Hi ha un canvi de joc meravellós de Sudakov a la dreta, apareix Gosholeshvili, fa la centrada i Sikar li guanya l'esquena a Christensen i fa el primer del partit. Alarma a Hamburg, alarma al Volkspark Stadion, Shakhtar 1, Barça 0. És el tercer gol de Sikar en aquesta edició de la Champions. Ho ha celebrat amb un petó a l'escut mentre explosionava d'emoció, de felicitat la banqueta de Shakhtar, i els aficionats que estan seguint aquí en directe aquest partit veuen com de moment el seu equip està donant la sorpresa, s'avança 1-0 contra el Barça. S'ha empipat molt Xavi amb instruccions als seus jugadors, picant de mans cares de preocupació entre els jugadors del Barça. Un clar exemple de com està pressionant el Barça actualment, sempre deixant algun jugador lliure, els jugadors al final avorrits de perseguir la pilota, de perseguir ombres, mai arribes al jugador que toca, els jugadors ja costa que tinguin fe en aquesta pressió perquè sempre es veuen superats i acaben anant molt tard a totes les jugades. Clar exemple també, Ferran Torres es mira de lluny com centra el jugador del Shakhtar, imperdonable, masses concessions, el Barça s'ho ha de fer mirar. Per Joao se'n va cap a dins, la centrada directament a les mans del porter. I si la pilota surt, si hi ha oportunitat, farà un últim canvi al Shakhtar perquè hi ha Jvet preparat a la banda. Doncs és que menys d'un minut, Xavi ho veu molt negre ja, amb la mirada fosa, mirant a terra l'entrenador. Ara farem el vell llarguíssim i bombadíssim. Salta Christensen, la toca Pedri, li pren la pilota a Zubkov, la rematada desviada fora. La rematada desviada fora després de l'errada greu de Pedri. Doncs si fa el canvi al Shakhtar, el Barça potser en té una, però una, El fa perquè marxa Nieuwerton del terreny de joc, amb el nou entra Jvet. Quina decepció, mare meva. Desgavell, autèntic desgavell. Ara, si voleu, fem números. No és dramàtica la situació del Barça, però es complica una mica el grup. I Nieuwerton encara està perdent temps i veurà targeta groga per tardar molt en abandonar el terreny de joc. És la primera targeta que va avui un jugador del Shakhtar. Bueno, és que tu tens 9 punts, no? El Porto en principi es posarà amb 9 aquesta nit. I el Shakhtar amb 6. I el Shakhtar amb 6. Aquí l'únic drama és si perds a Montjuïc amb el Porto. Aquest serà l'únic drama en la Guanyant el Porto ets primer. Però guanyant el Porto tens molts números de ser primer. Tens molts números, perquè el Shakhtar amb l'average general et podria atrapar i perdre la primera posició matemàticament, però... Té la pilota Cancelo amb Gundogan, hem arribat ja al 52, Gundogan li torna la pilota a Cancelo, avança metres Cancelo, no es decideix a centrar, li torna la pilota a Gundogan, no sé què estem fent, que rebi algú a la banda, per favor, ho intenta Cancelo, la centrada en el pitjor moment, el rebuig horrorós, la toca Lewandowski, se la queda Pedri, a veure Pedri cap a la banda per Lamine Yamal, li fan el 2 contra 1, Lamine Yamal amb Fermín, la centrada amb Misto, no la pot tocar cap jugador del Barça, l'allunya la defensa, Gundogan, aixeca els braços a l'àrbitre, final del partit a Hamburg i a la sintonia de RAC1. El Barça només necessitava un empat per ser matemàticament als vuitens de final de la Lliga de Campions. Al final del partit, Shakhtar de Donetsk 1, Barça 0. Ha guanyat el Shakhtar, el Barça no està classificat per la següent fase de la competició. Avui
ni el joc ni el resultat. Avui el Barça i el barcelonisme se'n va d'Hamburg amb les mans absolutament buides. El dia del Madrid te'n vas amb 0 punts i amb 1 hora de bon joc. El dia de la Reial Societat te'n vas de Noeta amb 3 punts i un partit horrorós. Avui marxes d'Hamburg amb 0 punts i un partit horrorós contra un rival molt pitjor que la Reial Societat, que per venir fins aquí s'ha de fotre una pallissa de no sé quantes hores. Els jugadors del Shakhtar no podien dir ni fava a l'últim quart d'hora i no ets capaç ni de sumar un punt que et classifica matemàticament. La fase de grups, que havien de ser flors i violes, es converteix una altra vegada en un petit malson. El Barça depèn d'ell mateix per classificar-se? Sí. El Barça depèn d'ell mateix per ser primer de grup? Sí. El Barça simplement guanyant el Porto a Montjuïc té la feina feta? Sí. Però és que ara tens una final anticipada a Montjuïc contra el Porto. Així de clar, una final anticipada a Montjuïc contra el Porto. Podia ser un partit de calma i tranquil·litat, de festa, per anar a passar l'estona, com aquell qui diu, i de cop i volta es converteix en un partit vital, on no hi ha marge d'error, perquè no has estat capaç de marcar-li un gol al Shakhtar, ni de sumar un punt. És que avui es disparen totes les alarmes. Inquietant el que ha fet el Barça avui, preocupant el que ha fet el Barça avui, desesperant el que ha fet el Barça avui. Ens han d'explicar molt bé què està passant, perquè la situació ara és molt, molt delicada. I Xavi,